amb la cercavila dels cavallets, el gegant Marià Villan Gómez, els capgrossos Pepet i Marieta i els dimonis, els mals esperits i esperitrons es van engegar a la festa de l'associació 8 d'agost. La festa d'Eivissa i han vengut a veure tots, els correfocs, les pageses emprenyades i tot el que és la festa d'Eivissa, que ens agrada molt. M'ha sorprès, de fet, bueno, la festa és demà, no? El 8 d'agost. I res, no sabia que estaven fent aquí la performance, molt, molt maco, molt bé. No el coneixia, m'ho estava explicant ell que és d'aquí, perquè jo sóc catalana i bueno, porto aquí visquent 5 anys i mai ho havia vist. Del Parc de la Pau al Reina Sofia, on hi havia l'escenari per a les actuacions. Moltes vegades s'oblida la nostra llengua i pues, es fa una nit de cultura i de festa en la nostra llengua. I enguany han sigut convidar, sempre intentant convidar algú de fora, enguany han convidat a la gent de Formentera. Flautària, Imarantia i Aires Formenterencs varen ser els convidats especials procedents de l'illa germana. Una altra actuació esperada va ser la lectura del pregó que una altra associació, la de Pageses Emprenyades, va fer sense oblidar la crítica. Com està Vila? Heu vist que està Vila, que te fa res? Que pareix que han tirat quitrà, no, és brutó! Però i que no han comprat una màquina, eh? Però es veu que no estàs marilada encara. No està encara, no. Se li ha de fer, no. No va. Un correfoc i l'actuació de Quim Delibat varen posar punt final a la vetllada.